Aquest petit cicle, que seran tres sessions, l'hem anomenat Economia Feminista, de la teoria a la política, una mica en la línia d'aquest repte que ens hem plantejat les persones que participen a Barcelona en Comú, que és passar dels nostres activismes o de la nostra experiència acadèmica o de tot plegat a la praxi política municipal, com aterrar en polítiques públiques doncs les nostres teories, reivindicacions, allà d'on venim, no? Us explico, en aquesta primera farem una intro que serà molt conceptual, no? De què parlem quan parlem d'economia feminista, que és això, i una mica també pues, què ens aporta, què podem aprendre o quines eines d'anàlisi ens donen les teories de l'economia feminista. Hi haurà una segona sessió al març on aterrarem en tema de pressupostos i ordenances fiscals en perspectiva feminista, vale? I una tercera sessió, que en realitat és una sessió que organitza l'Ajuntament directament, que no organitzem només des de Barcelona en Comú, que parlarà d'economia feminista i economia de les cures a Barcelona. Bé, doncs bona tarda. Com ha dit l'Adriana, bueno, jo soc la Sandra, i com ha dit l'Adriana, la sessió d'avui està pensada en aquest cicle que s'ha plantejat, no? I que més ben voler anomenar de la teoria de la política, era com començar des d'una perspectiva com més teòrica, més de, no? Què és això de l'economia feminista, d'on ve i què implica, no tant en... O sigui, avui no parlem ni de fórmules, ni de, no? Ni d'elaboracions tècniques del que és la gestió econòmica, sinó una miqueta dels paradigmes, no? I d'on ve, no? Doncs la filosofia de l'economia feminista i quin sentit té, no només en el context de crisi que portem, no? Doncs quasi una dècada vivint, sinó també en un context, doncs, de politització, d'entrada a les institucions, d'anàlisi de la política pública, de pensar en respostes i quines implicacions té abordar l'economia des d'una perspectiva feminista i des d'una perspectiva de l'economia feminista, no? I aquí, bueno, aquí hi ha un petit... És una mica petit, oi? És que esteu molt lluny. Bueno, bàsicament és com un petit índex, no? A mi m'agrada molt el dels índexs per no perdre'm de què és el que volia explicar. Bueno, una mica doncs, explicar-vos quines són les aportacions des d'una perspectiva de reflexió teòrica, però també des d'una perspectiva metodològica, no? De resposta a algunes de les carrerons en sortida en què ens porta sovint el discurs econòmic convencional, i després també, bueno, com deia, contextualitzar-ho amb el que és el, diguem, el que hem viscut en els darrers anys amb la crisi. No parlaré de política municipal, de política municipal, com ha dit l'Adriana, es parlarà més a la propera sessió i a la sessió de l'abril. De fet, a la sessió de l'abril també vindran experiències d'altres municipis, amb el qual s'explicaran coses del que s'està fent a l'Ajuntament de Barcelona, però també vindrà companyes de Madrid, de Galícia i d'altres llocs, amb el qual també podrem com compartir, no?, altres experiències municipals sobre i des de l'economia feminista. D'acord? Llavors, una de les coses que volia fer era com... Aquí parlo dels pares fundadors, no? Els pares fundadors del que és l'economia, diguem, l'economia imperant avui en dia. Jo no sé si esteu familiaritzats o familiaritzades amb Adam Smith. Adam Smith... A mi això em confon, que em surti allò d'abans. És com massa sofisticat. Bueno, no sé, hem sentit tots o totes parlar d'Adam Smith, ens sona... economista, no?, molt conegut del segle XVIII, el fundador, diguem, el màxim exponent del liberalisme econòmic, de l'economia de mercat, no?, una de les persones amb les que més va discrepar Marx en el seu moment, i que parla, diguem, de l'home, i a més parla de l'home, buscant l'autointerès amb la vida social i econòmica, i aquest és el motor de la vida econòmica, no? Adam Smith té una frase molt famosa, que ha estat molt citada per molta gent, primer prenent-la seriosament, després doncs, enfotent-nos una mica, que és una mica enrevessada, però que diu: no és de la benevolència del carnisser, del cerveser o del forner que esperem el nostre sopar, sinó de la seva atenció als seus propis interessos. És a dir, la seva anàlisi de la vida econòmica no està basada en llaços relacionals ni de solidaritat, sinó que és perquè el forner, el cerveser i el carnisser busquen el seu propi benefici econòmic personal que ens faran el sopar. Sí? És com un resum, diguem, com molt casolà, no? O molt quotidià, del que és l'economia liberal per ell. Adam Smith va ser solter, no es va casar mai, va viure amb la seva mare tota la vida i, evidentment, podem deduir que el sopar d'Adam Smith el feia la seva mare de manera no reconeguda ni monetàriament, com dèieu abans, ni tan sols valoritzada, no? O com que es tingués en compte amb aquesta anàlisi econòmica. Amb la qual
diguem, un dels primers estàndards del que és l'economia contemporània, del, diguem, el neoliberalisme és hereu d'aquest liberalisme, amb el que és la búsqueda de l'interès propi, no? i la prevalença del lliure mercat. Tot i que Adam Smith és un dels popes del lliure mercat, crec que es quedaria horroritzat del que s'ha alliberat el mercat en l'actualitat i, de fet, no defensava que fos tan lliure. En qualsevol cas, diguem, és com un dels referents. No? Tenim un altre gran referent del que és l'economia, no? que és Marx, que evidentment és un paradigma molt diferent que el de Smith. No? Doncs el fundador, des d'una perspectiva econòmica, i no només econòmica, de la teoria del conflicte, diguem, la societat està organitzada en base a una sèrie de grans sistemes d'explotació, on l'explotació econòmica és central, i de fet la societat avança en base als moviments de la societat, diguem, per lluitar per l'emancipació i superar aquesta correlació i aquestes relacions de poder. Aquí s'havia deixat la biografia. Llavors ja, jo personalment, i també perquè cadascuna parlem des d'on parlem, no? Podem dir des d'on parlem, jo em considero una persona feminista, també em considero una persona marxista, crec que el marxisme avui en dia ens pot ajudar a pensar molt des de fora de les caixes, diguem, on estem posats i posades, en clau de possibilisme, no? Però també és vital que el marxisme, i particularment Marx, té molts problemes, no? Llavors, una de les coses que aquí hi ha una altra cita de Marx, del Capital, que diu, per produir una mercaderia se li ha de destinar una certa quantitat de treball. I dic no només treball, sinó treball social. I diu, un home, i diu literalment un home, que produeix un article per al seu ús immediat, per consumir-lo, ell mateix crea un producte, però no una mercaderia. En tant que productor autosostenible, res té a veure amb la societat. El gran problema de Marx, vull dir que fa una contribució impressionant a la comprensió del sistema capitalista, el gran problema de Marx és que no té en compte tot el treball de cures reproductiu, domèstic, que calia que es fes perquè els obrers poguessin anar a la fàbrica, diguem, i parlant de forners i de pastissers, no, pastissers no, no, dels forners d'abans, per exemple, Marx considerava que per saber el valor de canvi del pa s'havia de tenir en compte tot el temps dedicat per part del forner a fer el pa, i no només del forner, sinó també del moliner, no? Del pagès, però de la mateixa manera que Smith en cap moment planteja quant de temps s'havia passat la dona del forner o la dona de la pagesa fent el sopar o netejant la casa. No? Amb la qual cosa fa aquesta impressionant i brillant teoria del funcionament del sistema econòmic, però redueix tot a l'àmbit productiu i no pregunta, diguem, dona per fet, no? Que lo productiu no té res a veure amb la reproductiu. De fet, en algun moment sembla amb el Capital que diu que tot ell parla de, diguem, del cos de reproducció de la classe obrera, de la classe treballadora, sembla que ens parlarà finalment del que està passant debajo, no? Entre bastidores, no? De què està passant allà perquè tot això pugui continuar, i que hi ha una part del valor del producte i del valor de la força de treball que correspon a la reproducció del treballador o la treballadora, però al final ho acaba reduint als diners que el treballador es gastarà comprant al mercat el que necessita per reproduir-se. Pagant l'escola, els vestits, el pa, i en cap moment reconeix que hi ha gent treballant de gratis i que aquestes persones són dones, d'acord? Amb la qual cosa ens podem sentir, jo personalment m'hi sento, soc molt franca, molt més propera a Marx que a Smith, però aquí, a Adam Smith, però aquí segueix havent un problema important des d'una perspectiva feminista. Una altra possibilitat que segurament els referents de la nova política, en certa manera, certa tentació a acostar-se i que en l'actualitat és John Keynes, no? De qui neix el keynesianisme. Al començament de la crisi es va parlar de neo-keynesianisme, que hi havia un retorn, diguem, en aquest model després de tres dècades de neoliberalisme salvatge, i de manera com molt esquemàtica podríem dir, de manera molt simplista, que Keynes podria ser un punt intermig entre el liberalisme i el marxisme, diguem, està en contra del lliure mercat, creu que el mercat, de fet, no es pot autorregular i no pot regular la societat. Llavors, ell aposta en un context del crac del 29 i de la posterior crisi de la Gran Depressió als Estats Units. Ell el que planteja, i us sonarà bastant, a Zapatero, per exemple, durant 5 minuts, no?, que li va durar, és els governs, lluny de deixar els mercats que es regulin,
i que destrueixin empreses i que es tornin a, diguem, a regenerar, els governs han d'invertir recursos públics per impulsar l'economia, per generar ocupació. Això farà que les famílies, les llars, recuperen capacitat adquisitiva, el qual al seu torn farà que consumeixin al mercat, el qual farà que revitalitzin comerços, i això farà, diguem, això és el que fa una empenta, diguem, a l'economia en un context de crisi. Una de les principals crítiques que va rebre Keynes va ser que el New Deal nord-americà, que es va dur a terme durant la Gran Depressió, diguem que, per cert, recordant molt el plan Zapatero, el plan EEE, que si recordeu va ser milers i milers de milions d'euros dedicats a totxana de projectes municipals ja aprovats, no? Va estar molt centrat en el sector de la construcció. Una de les crítiques que es va fer és que, de fet, el que va treure els Estats Units de la crisi va ser la Segona Guerra Mundial i no el New Deal, no? No aquesta política d'invertir diners públics per crear ocupació. Això seria un altre debat. En qualsevol cas, aquí es poso l'exemple d'una de les obres de Keynes i fent aquestes coses que fem els friquis de treballem a la universitat i que analitzem textos, em vaig posar a fer un comptatge de paraules i perquè es feu una idea, no? En tot el llibre la paraula dona surt una vegada, el treball reproductiu surt 0 vegades, el treball domèstic surt 0 vegades, la paraula família surt 5 vegades, la paraula home surt 48, la paraula diners 343 i la paraula capital 339. De nou, si bé Keynes, no? O Keynes reconeix les limitacions del model liberal d'Adam Smith, tota la dimensió reproductiva i tot el paper, diguem, de les llars, de les famílies i en gran mesura protagonitzat per les dones, que després en parlarem, no ho té, diguem, en compte amb la seva anàlisi i amb les seves propostes econòmiques. Per què us ho dic, això? I després ara ho connectaré amb altres coses, eh? Però una de les crítiques que crec que és important que seguim fent des de l'economia feminista és que en els darrers anys, fins i tot l'esquerra, i fins i tot l'esquerra més radical, amb molt poques excepcions, quan s'ha fet crítiques a la gestió de la crisi, la gestió neoliberal de la crisi, s'ha fet des de posicions econòmiques que seguien excloent el reproductiu. I s'estava reivindicant un model que inicià, no?, de tornada, diguem, a l'etapa d'or de l'estat de benestar, que les dones, nosaltres, ja feia dècades que no funcionava, no? Vull dir, de fet, no ha funcionat mai per nosaltres, però que, vull dir, les persones que, no?, les dones que, doncs, que van viure al mercat laboral des dels anys 70 i tal, podrien explicar-nos moltes coses, de fet, hi entrarem una mica. Això d'una banda, que ni tan sols les mirades més heterodoxes de l'economia que posen una mica en hack i en escac, diguem, el model dominant del Partit Popular, de Convergència, no?, del model neoliberal, del lliure mercat, no?, i d'austeritat, com deia abans l'Adriana, ni tan sols han estat capaces, diguem, d'abraçar amb entusiasme i amb decisió el que és una veritable mirada feminista al conjunt del món econòmic. Quins han estat alguns dels titulars que hem vist en els darrers anys als mitjans de comunicació respecte a la crisi? De fet, jo no sé si estareu d'acord, però jo tinc la sensació que en els darrers anys hem après tots i totes molt d'economia. Jo no sé si abans del 2008 havíem sentit a parlar del que era la prima de risc, no?, el que eren les agències de rating, no?, del deute, no?, del finançament dels països, del que eren els bons, del que era el banc dolent, no? I de fet, els titulars dels mitjans de comunicació, els debats socials sobre la crisi han anat molt entorn a aquests conceptes, no? Conceptes que segurament no havien sentit a parlar mai, que segurament hem après una mica sobre ells, però la major part dels quals, no?, segueixen sent com bastant abstractes, tot i que fem veure que sabem el que és l'Euribor, però jo alguna vegada algú m'hauria d'explicar exactament què és un Euribor, no?, i si existeix un Euribor, els rescats, els mercats, els bons, com deia abans, el banc dolent, jo encara algú va entendre per què se li diu, m'ha d'explicar per què se li diu banc dolent, i el treball o l'activitat, no? S'ha parlat molt d'atur, s'ha treballat molt d'ocupació, vull dir, són coses que en els darrers anys se n'ha parlat moltíssim, diguem, no? I els grans titulars de la crisi han estat molt relacionats amb aquesta economia financera i amb aquesta economia productiva, diguem. Poques vegades, per no dir cap, ens han parat els mitjans de comunicació, diguem, de res que no estigués en aquestes esferes. Per què ho dic, això? I què tenen en comú... Perdó, se m'havia escapat aquesta foto. Què tenen en comú... Això està malament.
què tenen en comú, diguem, les mirades econòmiques i les mirades econòmiques d'avui en dia a la crisi amb aquests pares fundadors que us he dit, que m'estaven fotent una mica d'ells, tot i que tots els cànons de l'economia i de la ciència social és així com els tractes, com els tracten. Què tenen en comú, diguem, tots aquests paradigmes econòmics històrics que han acabat sentant els fonaments i les respostes que han vingut dels governs, de la Unió Europea i de diferents institucions, no? Per començar, que en cap moment han problematitzat la separació forçosa que es dona entre el que és l'àmbit productiu i l'àmbit reproductiu. No sé si esteu familiaritzats amb l'obra de Silvia Federici, Caliban i la bruja, que de fet jo crec que un dels grans èxits que assoleix aquest llibre és que fa uns anys, doncs segurament feia molt de temps que un llibre acadèmic no generava tants debats amb un moviment social i es feien com tants grups d'intercanvi de lectura, però bàsicament ella havia dit que l'acumulació originària de Marx, que no hi entraré, però que és un concepte i un capítol de la història que jo trobo personalment apassionant, que és, diguem, tot el cercament dels comuns, tota la colonització, el que permet acumular el capital originari mitjançant pràctiques profundament violentes com el robatori, l'esclavitud, l'espoli per poder llançar el sistema capitalista. Ella el que reivindica és que Marx, òbviament, no té en compte la perspectiva de gènere i el que diu és el que està passant en aquell moment, a més parla de la caixa de bruixes, és una perspectiva feminista, és que de la mateixa manera que les societats tradicionals, camperoles, l'àmbit de la producció i la reproducció havia estat junt, diguem, a la granja, no? Al camp, doncs, la dona estava al camp, estava a la llar, estava a la família, com que hi ha aquesta divisió tan rígida entre treball productiu i reproductiu, amb el naixement de la societat industrial hi ha una separació forçosa, diguem, quan el proletari és expulsat del camp i de les seves terres, perd la propietat, és enviat a la fàbrica de forma forçosa, la família es converteix en una institució que de manera gratuïta garanteix la supervivència del proletari i aquella funció productiva de la família en forma d'aliments, de l'hort, de vestir en el mercat regional, doncs es perd, no? I parlem des de l'economia feminista d'aquesta separació forçosa, diguem, violenta, entre la producció i la reproducció. La producció i la reproducció no sempre havien estat separades ni dividides. És un fenomen relativament jove que neix amb el capitalisme i a més és un fenomen que neix de manera profundament violenta. Una de les coses que argumenta Federici i altres feministes és que la cacera de bruixes a Europa, de fet, és una persecució a les dissidents, no? Que no volien renunciar a totes les pràctiques comunitàries, als coneixements tradicionals, al control sobre el propi cos i l'organització que permetia una major autonomia de les dones i de les comunitats. I que, en el fons, tota la cacera de bruixes és una excusa per part dels governs i de les institucions eclesiàstiques per acabar amb una dissidència femenina que resistia, diguem, a un nou sistema de dominació i de combinació del patriarcat, aquest cop no amb el feudalisme, sinó amb el sistema capitalista. Llavors, què tenen en comú? Els pares fundadors i el que és la mirada econòmica actual convencional, que no problematitzen aquesta separació forçosa entre producció i reproducció. Una separació forçosa que, a més, no és només que se separi producció i reproducció, sinó que en el moment que se separen, la reproducció és enviada a ocupar una posició subordinada respecte al que és l'economia considerada productiva amb la societat industrial, d'acord? Diguem com que la producció està per sobre i la reproducció està subordinada, com deien, la família passa a ser la que té cures, la que fa les tasques domèstiques, les dones, i en cap moment és reconegut això dintre del sistema econòmic, no? Imaginem-nos un iceberg que està cobert per gel, es veu la part de dalt, la base no es veu, però si la base cau, l'iceberg s'ensorra, ¿vale? Però està coberta per gel. Llavors, com l'àmbit de les cures, del treball domèstic, reproductiu, ha estat la base invisible d'aquest iceberg, durant els darrers 30 anys després ha vingut l'àmbit productiu, i a sobre de tot ha estat l'àmbit el món financer. Dic des dels anys 70, perquè els anys 70, amb la crisi de sobreacumulació del capitalisme, el que es dona és que s'esgota, diguem, davalla molt la taxa de rendibilitat del sistema productiu, que és quan comença tot el procés d'externalitzacions cap a països del sud global, i, diguem, hi ha tota una aposta, diguem, per l'economia financera, diguem, totes les desregulacions dels estats per permetre, diguem, tota la fugida de capitals i tota la circulació internacional, és filla, diguem, de la crisi dels 70 i de facilitar, diguem, una major taxa de rendibilitat amb el que és l'economia financera, d'acord? I llavors hi hauria com compartiments estancs, no?, que estan separats entre ells. El que us comentava abans, diguem, una altra possible mirada a l'economia seria aquesta, en què, diguem,
que diguem que lo productiu ha de tenir preeminència, ha de tenir més importància sobre lo financer, però que lo reproductiu segueix estant a la base de l'iceberg. Això segurament era el PSOE fa molts anys, per entendre's la socialdemocràcia, no? En algun moment, no? I també... Però no sé si estareu d'acord amb mi, és que cada cop s'assembla més, diguem, o de fet el discurs de l'esquerra en contra de la crisi, de les mesures de gestió de crisi, ha estat bastant incapaç de sortir d'aquí, de reivindicar la tornada a lo productiu com a, diguem, la part alta de l'iceberg, sense problematitzar la part de baix, o la relació de la part de baix, diguem, amb la resta de parts, no? Per això us deia abans que, o sigui, jo crec que la resposta, aquí hem tingut poca força en clau de denúncia de les polítiques d'austeritat, que després us diré més, del que penso. En canvi, podríem dir que l'economia feminista el que vol fer primer de tot és donar-li la volta a l'iceberg, no? I posar les finances a sota de tot, després posar la producció i posar a dalt de tot la reproducció, però amb una relació de poder i de jerarquies invertida. A més, tenint en compte que les separacions entre els diferents àmbits no són sòlides ni estanques, sinó que hi ha relacions fluides, no? entre el que és l'àmbit financer, l'àmbit productiu i l'àmbit reproductiu. Per l'economia neoliberal, per l'economia socialdemòcrata, per l'economia heterodoxa, per l'economia marxista, és igual. L'economia de veritat està en aquests dos àmbits, d'acord? I el que estem dient des de l'economia feminista és, no és només és que volem invertir l'ordre i la posició de l'iceberg, sinó que per nosaltres economia és tot. Com a poesia eres tu, doncs economia és tot. Compte, i després recuperaré el que comentaven el Miqui i l'Adriana abans. Això no vol dir que vulguem que sigui monetari. Reivindicar que tot és economia o que moltes coses és economia, això no vol dir que li vulguem posar un valor econòmic. No és el mateix economitzar, polititzar, que mercantilitzar o monetaritzar. Què vol dir parlar de tot això és economia i que de les cures també han de ser economia, no? Que això és un debat que estarem tenint durant els propers mesos, estic segura. S'entén aquest contrast en clau resposta? Sí, si hi ha coses, atureu-me, eh? Vale. Llavors, algunes de les coses que fa l'economia feminista per intentar sortir d'aquest carreró sense sortida, que és la cosa de lo productivo y lo reproductivo, no? I de que, diguem, tot el tema de la rentabilitat, és que una de les grans aportacions, sobretot és una perspectiva metodològica, però que té molta potencialitat política i que ja fa temps que s'intenta treballar, és que l'economia feminista incorpora la perspectiva del temps. És a dir, diu, no tot el que és important és monetaritzable, hi ha treballs que són importants i que no són remunerats, i a més hi ha coses que són importants, però com són conceptualitzades per l'economia com no treball, no són recollides per les estadístiques oficials, amb la qual no podem saber què passa als puestos, no què passa a les llars. Us poso un exemple. Jo des del 2008 que he estat analitzant els impactes de la crisi amb les dones, i encara avui, 9 anys després, o 8 anys i mig després, el que diem en clau de la redistribució de la càrrega de la cura entre homes i dones, ho hem de dir amb moltes cometes, perquè fa 8 anys que el govern espanyol no fa una enquesta dels usos del temps. Si no hi ha enquestes dels usos del temps, no sabem què està passant a les llars, sí? Per saber com s'està redistribuint els rols de gènere, m'enteneu? En canvi, l'EPA, que és l'enquesta de població activa, surt cada trimestre. Llavors, com això és un exemple només, a nivell anecdòtic, de quin valor es dona cada cosa, no? Llavors, sí que és veritat que fa uns anys que s'està començant a fer enquestes dels usos del temps, a l'estat espanyol se n'han fet 2, si no m'equivoco, o 3, però des de l'any 2009, que va sortir el 2010, no tenim dades a nivell agregat de què està passant a les llars espanyoles. Anem com amb coses micro, que si los vascos que hacen muchas encuestas y se gasta mucho dinero tenemos datos, que si fem estudis qualitatius, que si fem una microenquesta, però és molt complicat saber què està passant. No? I llavors, en aquest sentit, l'economia feminista planteja no només podem comptar en temps, no només el temps valor, no només els diners valen or, sinó el temps. No? I aquí es comencen a calcular moltes coses, no? I, per exemple, l'enquesta d'ús del temps, la que us dic espanyola de l'INE, una de les seves comptes és el percentatge d'homes i dones que realitzen treball no remunerat, no? I l'enquesta de dades del 2009 ens deia que el 74,7%... No es veuen els números, oi? Bé, ho podeu veure intuïtivament i us els dic, però bé.
El 74,7% pels homes realitzen treball no remunerat i el 91,9%, el 92% de les dones en realitzen. Hi ha una diferència de 18 punts percentuals entre els homes i les dones que el realitzen. Aquest altre gràfic, perquè ho veieu de manera intuïtiva, els vermells són homes i els grocs són dones, d'acord? Llavors el que tenim aquí és que el que ens mostra aquest gràfic és la durada mitja diària dedicada a llar i família per sexe, en hores i minuts. I tenim que en llars unipersonals els homes dediquen 2 hores i 23 minuts i les dones 3 hores amb 38 minuts a llar i família. A les famílies monoparentals, que abans en fèieu referència, els homes dediquen 2 hores i 15 minuts i les dones 3 hores i 48 minuts. Perquè dèieu el que dèieu, no és el mateix una llar encapçalada per un home que una dona, no només en termes de salari, no? També en termes d'altres coses. Una parella sola, els homes dediquen 2 hores i 34 minuts i les dones 4 hores i 37 minuts, més de 2 hores més. I una parella amb fills, els homes dediquen 2 hores i 34 minuts i les dones 4 hores i 45 minuts, d'acord? Llavors, l'economia feminista comença a fer això, comença a comptar el temps, com passem el temps, en què l'invertim i, sobretot, el temps no remunerat. El remunerat també, però és com un canvi, diguem, de lògica, de començar a comptar les coses d'una altra manera, de visibilitzar coses que no estan visibilitzades, no? Aquí també, no ho veureu, però de manera molt intuïtiva, això que no ho trenqui, o sí que ho trenco? Tot bé? Sí. Això són les jornades parcials del primer trimestre del 2016, de fa un any, les jornades parcials d'homes i dones, jornades laborals parcials per edat, i a més ho tenim per franges de 5 anys. Els vermells... Ah, no, ara els he canviat. Els grocs són homes i els vermells són dones, d'acord? I llavors, veiem que hi ha molta diferència les jornades parcials amb el conjunt del cicle vital, sí? Però sobretot, diguem, és destacable, diguem, tota aquesta franja. Aquí, bueno, como las tasas, como las edades de maternidad ya, nuestra generación nos las hemos cargado, ya hemos hecho los récord Guinness, ¿no? De retrasar las cosas y de tasas de fertilidad por los suelos, ya con... Però bàsicament, precisament per posposament, diguem, pel retard de la taxa, de l'edat de maternitat, aquí s'acaben juntant edats de maternitat amb edats de cura de pares, no? I d'altres familiars grans, tal. Llavors estem parlant de que les diferències són particularment importants quan diguem en moments de maternitat i de cura i també de cura d'altres familiars, però també són edats on les cotitzacions són molt importants. Després parlarem de les cotitzacions, vull dir, també parlarem de cotitzacions, no? Aquí és molt similar, aquí el que tenim en aquesta gràfica és jornada parcial amb motiu de cura d'infants, adults malalts, amb discapacitat o grans. Això està en milers. Queda clar, no? Vull dir, com que aquesta gràfica, això una cosa ens respon l'altra, no? Llavors, bàsicament, quan estem parlant de jornades parcials, que sabem que la gran majoria de jornades parcials estan ocupades per dones i no hi entraré gaire, quines implicacions té? No sé quanta gent aquí està en jornada parcial, i tampoc vull deprimir a ningú, però quines implicacions té estar en una jornada parcial a curt o mig o llarg termini? A llarg termini, pensions, atur. Jo quan vaig anar a demanar l'atur fa el 2011 em van dir com estàs a media jornada, automàticament del 50% de lo que te tocaria, no? Perquè es calcula la proporció de les hores setmanals, diguem, cotitzades. Empobriment, autonomia econòmica present, autonomia econòmica futura, feminització de la pobresa en diferents moments del cicle de vida. Aquí les pensions són molt importants, no oblidem el paper que tenen les cotitzacions i a més aquí... Ara no us ho posaré perquè, bueno, aquí és que hi ha... Bueno, a mi és que les gràfiques em fascinen, particularment si diuen el que jo intuïa que havien de dir, si no, no em fascinen tant. Però, no, quan diuen, vale, sí, ¿ves? És així, ara me creeran, lo puedo demostrar, no?
però, per exemple, si preguntes els motius, no els he posat tots aquí, però el principal motiu de parcialitat és no trobar una feina a jornada completa. I de les dones també, eh? I després ve tot el tema de cura familiar i tal, que marca molt les jornades parcials de les dones. Aquí es ve una clara feminització de la jornada parcial. Però el principal motiu és que és no trobar, diguem, no poder trobar una feina a jornada completa. La gent té molt clar que implica no poder tenir una feina a jornada completa, no? I sovint és que no la podem trobar, particularment en els darrers anys. Agafant una miqueta el que estàveu dient vosaltres ara, aquí us he posat unes quantes gràfiques més. Una de les implicacions que té, diguem, les diferents distribucions del temps amb el mercat laboral i amb la cura, no? Que hem contrastat el temps, no? Les desigualtats de temps de cura no remunerat, no? Amb el temps remunerat d'activitat laboral. Tenim, per exemple, que també amb dates de gener de l'any passat, 4.242.000 homes tenien pensió de jubilació i només 3.290.000 dones. Estem parlant de quasi un milió de diferència. Estem parlant de les pensions de jubilació, que són les contributives. Ara parlarem del que és el principi de contributivitat, des d'una perspectiva de gènere, des d'una perspectiva feminista. Sabem el que és la contributivitat, les pensions contributives? Sí. També estem parlant de que la quantia de mitjanes de les pensions dels homes i dones, en el cas dels homes, és de 1.312 euros i de les dones són 896 euros mensuals. Estem parlant d'una gran desigualtat amb els ingressos, amb el fi del cicle de vida, no? També les vermelles són les dones i els altres són els homes. Això són el número d'homes i dones que estan cobrant pensions inferiors a 700 euros mensuals. Veiem com estan les dones molt concentrades amb les pensions baixes. Això és el número de persones que estan cobrant pensions superiors a 1.500 euros. Podem veure com estan concentrats els homes amb les pensions altes. Altres coses que us he posat molt petitota, més petitetes. La taxa de risc de pobresa entre les persones majors de 65 anys és major entre les dones que entre els homes. La mancança material severa entre persones majors de 65 anys és major entre les dones que entre els homes. Les dificultats per arribar a finals de mes entre persones majors de 65 anys és major entre les dones que entre els homes. I el nivell de renda, ara fem un canvi, el nivell de renda de persones majors de 65 anys és major entre els homes que entre les dones. De fet, hi ha una diferència de quasi 1.000 euros anuals. I aquí, i és aquí on entra quan volem, no? I ara també anar vinculant-ho amb la política pública i amb la gestió i amb l'economia, no? Diguem, d'una banda, podem parlar, que això ho hem treballat més, és una perspectiva de teoria feminista, del moviment feminista, d'una dimensió, un component de gènere del mercat laboral i del treball no remunerat, el treball reproductiu. Hi ha una divisió sexual del treball, que és històrica, que es consolida i que es va reconfigurant. No dic que sigui inalterable, eh? I no dic que sempre sigui igual, però que es manté, diguem, amb el temps, d'una banda, però també hi ha una dimensió de gènere de les polítiques públiques, que en aquest cas de protecció social. Abans us deia, ara parlarem del principi de contributivitat. Què ens diu el principi de contributivitat? Quina diferència hi ha entre una pensió contributiva i una pensió no contributiva? Efectes pràctics, però també efectes simbòlics, si voleu, eh? Vull dir, rebobino un moment, però bàsicament, efectivament, la contributiva és el resultat de les nostres cotitzacions, us recordo que ho sabem, però també per posar-ho sobre la taula, que tots els pensionazos que hem patit en els darrers anys, el principal que han fet és endurir les condicions per les que havíem de passar per poder arribar a una pensió digna, d'una banda incrementar els anys, la base, no? la base de cotització, la base de comptabilització, els anys comptats, tota una sèrie de dificultats, amb una joventut, amb una taxa d'atur desbocada absolutament. Vull dir, aquí també hi ha una esquizofrènia brutal entre el que se li està donant a la joventut i el que se li demanarà d'aquí 40 anys. Vull dir que seran absolutament incapaços de complir-ho, diguem, per tenir aquí... És un altre tema, no? Però d'una banda, com que... O sigui, el model contributiu que és previ a la crisi, de fet, és fill, diguem, vull dir... És el model del segle XX, no? És un model en què
El subjecte de drets és el subjecte treballador del mercat laboral formal cotitzant. Aquest és el subjecte de drets. El subjecte de drets no és la ciutadania, no és el ciutadà ciutadana, no és l'empadronat, no és el nacional, és el treballador remunerat o remunerada al mercat laboral formal a una determinada jornada durant una quantitat determinada d'anys. Sí? Amb la qual cosa, aquí, a nivell de paradigma de la política, jo crec que, si més no, val la pena assenyalar-ho, com s'està, de manera implícita, com la política social defineix el subjecte de drets. I el subjecte de drets de la política social contributiva, des del meu punt de vista, és profundament androcèntric, tenint en compte que, a més, en cap moment es posa en dubte que les dones històricament s'hagin quedat a casa o hagin fet jornades parcials per garantir que la gent anessin a l'escola, que quan estiguessin malalts els cuidés, que la nostra gent gran estigués ben acompanyada i que la casa estigués neta. Vull dir que aquí hi ha també un triple salto mortal d'una profunda hipocresia i d'un cinisme brutal, perquè s'està dient, no, ens cal que les dones, ens ha calgut durant molt de temps, perquè ara ja els hi cal, no? El sistema econòmic ja li interessa que les dones s'incorporin al mercat laboral. Però durant un temps ens cal, diguem, el sistema patriarcal necessita, i el capitalista, que la dona cuidi, no? I s'encarregui d'això de manera no remunerada perquè li surt molt econòmic al sistema a nivell agregat, i d'altra banda està construint una política social que dona per fet que aquesta dona ja la cuidarà el marit, bueno, la cuidarà, ja li pagarà les coses al marit, se suposa que la que seguirà cuidant és ella, se m'entén? Sí, és que estic aquí fent... Perfectament. Vale, llavors, això per començar, vull dir, el principi de contributivitat, que no és d'abans d'ahir, sinó que és diguem... ja s'han jubilat generacions amb aquest principi. D'altra banda, les polítiques d'austeritat agreugen els requisits, diguem, endureixen aquest model de treballador a temps complet, no? Subjecte de drets, que es mereix jubilar-se tranquil·lo i sense patir pel futur, no? I efectivament les pensions no contributives no només són una assistència de l'Estat quan no has tingut prou cotització, prou ingressos, que són finançades d'una altra manera, aquí també hi hauria el debat de com s'haurien de finançar les pensions. Avui no hi entraré, us ho prometo, però també jo crec que les implicacions són superinteressants, el que tu estaves dient, no? Però d'altra banda també, la connotació de la pensió no contributiva o de la prestació no contributiva, quina és? És una connotació o de pobra dona que no té tal, o de la PIRMI, que és que són una càrrega per l'erari públic, vull dir que té com un estigma, no? Aquí se'ns parla de política social activa, no? Que és activar la gent perquè es tornin a activar el mercat laboral, diguem-ne. I es parla, Convergència ja fa molts anys que parla d'això, no? Que la política social, recordeu el 2011 quan es van carregar els requisits de la PIRMI enmig del mes d'agost, que milers de persones sense rebre el xec a casa seva, i està molt estigmatitzada, no? Perquè és que la gent no ha d'estar sense fer res, no? La gent ha de treballar a canvi del salari, no? I què és això de que et donin, que a més estem parlant de 300-400 euros, sense fer res a canvi, no? Amb la qual cosa, no només hi ha un reconeixement per part de l'Estat, no? I dels governs, de tota aquesta discriminació històrica amb la biografia d'una persona, amb la biografia de les dones, sinó que a més hi ha una estigmatització de qui no aconsegueix assolir el model del treballador model que construeix la llei, per entendre'ns, no? Aquí, l'economia feminista, una de les coses que fa, que això també portaria al debat que també ja llançava abans, quan obria l'Adri amb les preguntes que ens plantejava, no? Amb els dilemes que ens plantejava, una de les coses que ha fet precisament per visibilitzar aquest treball, no? Aquest treball fet per amor i per altruisme, és fer el que se'ls diu les comptes satèl·lits, que és fer estudis de si el treball domèstic se li atorgués un valor econòmic, quin pes tindríem les economies dels països, d'acord? Amb el PIB, no? Amb el PIB dels països. I estudis de diferents anys ens diuen que en diferents països europeus, en el cas de l'Estat espanyol, estem parlant d'un 41% del PIB, en el cas de Suïssa d'un 37% i en el cas de França d'un 36%. Estem parlant de percentatges superimportants, d'acord? Aquí, després sobre el debat, és que un cop saps això, què fas amb això? Comences a pagar-lo, no? I potser aquesta no és la conclusió, però en qualsevol cas, la principal funció que fins ara han tingut els comptes satèl·lits és que han ajudat a visibilitzar, diguem, a dir, ei, que aquí a la base de l'iceberg hi ha moltes coses i que, de fet, constitueixen una part molt important de les economies dels països, no?
per concretar-ho amb el context de crisi. Jo recordo que durant 2008-2009 com que estàvem molt, molt obsessionades, no? Per dir, bueno, vale, perquè no sé si recordeu que els diaris, els mitjans de comunicació diuen, bueno, però és que el paro està reduciendo las la crisi està reduint les diferències de paro entre homes i dones. És que les dones salen beneficiades de la crisi. És que els homes se ceban, tinc alguns titulars de La Vanguardia espectaculars. És que la crisi se ceba especialment con els homes. Jo, clar, jo recordo estar a casa meva, al casc antic, i dir, però com pot ser això si les dones no sortim guanyant mai? No? Vull dir, com pot ser que ara sí dic, en plan, aquí el gato encerrado segur i posa't, no?, a escarbar. I durant molt de temps sí que vam treballar molt amb estadístiques, allà, què està passant? Que aquí és quan vam dir, bueno, acaba de patar la bombolla, un sector profundament masculinitzat, va arribar la crisi del deute, va arribar les retallades al sector públic, va arribar les retallades de sanitat, a les escoles bressol, a l'educació, als serveis socials, i vull dir que també hi ha hagut una evolució interessant, no?, amb la crisi, ara pararé una mica. Però sí que és veritat que també va haver un punt d'inflexió que vam passar d'analitzar els impactes de gènere de la crisi per entendre'ns a analitzar les dimensions de gènere de la crisi i de les respostes de les polítiques que s'hi estaven donant. I una de les coses que vam començar a reivindicar és que, diguem, una part molt important de la resposta, diguem, de l'estatus quo, de la resposta de les administracions i dels governs a la crisi ha sigut tenint com a target, diguem, tenint com a diana els processos de reproducció social. Vull dir, una part molt important de la crisi ha sigut en clau de retallades en dependència. De fet, s'ha encarregat la llei de dependència de manera oficiosa, no?, quan acaba de començar a caminar. Retallades i privatitzacions en salut, amb un profund encariment de l'educació superior, per no parlar de l'externalització de les escoles bressol i d'altres centres educatius, i sobretot de la reestructuració de les pensions, que és com un dels puntals del nostre estat de benestar, no? Llavors dius, ostres, és en aquest sentit, des d'una perspectiva de gènere, tenint en compte els processos de reproducció social i els processos de cura, de com ens cuidem i com ens cuiden, la crisi també significa un punt d'inflexió, de pèrdua i d'un greu retrocés en drets que de fet eren resultats de lluites passades, no? Vull dir, no eren drets que ens haguessin plogut del cel, que també eren producte de tota una sèrie de moviments socials, de mobilitzacions i de reivindicacions polítiques, i la crisi, tot i que insisteixen o, bueno, o no aconseguim que la part de la reproducció entri en el que és l'economia i que els economistes ens parlin de coses que tinguin sentit per les nostres vides quotidianes, la crisi ha sigut un greu atac contra aquests processos de reproducció social, diguem, i com des de les administracions públiques s'havia assumit una responsabilitat parcial per la cura de la gent, no? Doncs amb el sistema públic de salut i tal. Llavors, en aquest sentit, diguem, des d'una perspectiva feminista, diguem, és que em lio amb una i l'altra, diguem, com us deia, diguem, les polítiques de resposta a la crisi han estat polítiques centrades en la reproducció social i en el sosteniment de la vida. Molts dels processos d'aquests, de la base invisible de l'iceberg, que garanteixen la reproducció i el sosteniment de la vida, no? Hem viscut, i estem vivint, però hem viscut, sobretot a partir del 2010, doncs el tancament de moltíssims centres i serveis públics, com deia abans, de sanitat, d'educació, diguem, d'atenció a les persones. També, d'altra banda, com a resultat de la crisi i de la pèrdua de nivell adquisitiu i d'autonomia, de capacitat econòmica de les famílies, diguem, treball de cura o treball de la llar que contractaven moltes vegades a dones migrades han deixat de poder permetre-se'l, amb la qual cosa aquí també hi ha hagut un increment de la càrrega global del treball de moltes dones. Una de les coses que ens diuen les estadístiques, i estem una mica també aviant com evoluciona, és que curiosament és veritat que en els darrers anys, particularment entre les franges d'edat, entre els 45 i els 60, hi ha hagut moltes dones que s'han incorporat al mercat laboral. I aquí, ara nosaltres estem fent una recerca sobre això, i la hipòtesi és que han sigut dones que feia temps que eren mestresses de casa, que no estaven al treball remunerat, i quan el marit, quan la parella es queda a l'atur, se'n van a netejar escales, a treballar per hores, a fer feines del que puguin per poder portar diners a casa. I aquí és una cosa curiosa, és que les estadístiques ens diuen que des de l'inici de la crisi el rol econòmic de les dones a l'estat espanyol s'incrementa,
Jo en aquest sentit estic en desacord quan es llançaven algunes teories des del moviment feminista que deien que les dones estàvem tornant a casa, les dones hem treballat més que mai en el mercat laboral en els darrers 8 anys i hem tingut un major protagonisme que mai, hem incrementat el nostre protagonisme econòmic en el marc de les llars i a priori es podria dir que aquesta, diguem, aquest guany de protagonisme econòmic s'hauria d'haver revertit en un guany de protagonisme reproductiu dels homes. No? Vull dir que hauria d'haver hagut un trasbàs de responsabilitats, els que es guanya en una esfera, diguem, es reparteix en l'altra, per una qüestió de redistribució dels temps, que és el que dèiem abans. No? I com us deia abans, ens falten dades, crec que, o sigui, com que ens cal més informació, però els pocs estudis que s'han pogut fer apunten a que no hi ha hagut una redistribució de les responsabilitats reproductives. I la poca que ha existit ha sigut entre les generacions més joves. Diguem que no és que hagin redistribuït elles, sinó que ja ho estaven fent d'una altra manera i que guanya pes, diguem. No? Amb la qual cosa estem parlant que en el context de crisi s'incrementa la càrrega global de treball de les dones. Adquireixen un major protagonisme econòmic del que tenien abans, el qual pot estar bé si es tradueix en autonomia i en capacitat de decidir i en qualitat de vida, no? Assumeixen moltes de les tasques que ara han de fer les famílies per a retallades amb el sector públic, que aquí hi ha un trasbàs de responsabilitats, part de la responsabilitat de cura que havia assumit el sector públic es retorna a la llar i les dones es tornen a trobar amb aquestes responsabilitats i a més no es dona aquest traspàs, diguem, o aquesta redistribució de responsabilitats i de càrrega de cura entre homes i dones. I en aquest sentit, hi ha un lema del moviment feminista, no? Que esperem que aquest mes 8 de març, aquest 8 de març el sentim, que és les dones movem el món, no? Que té molt a veure, doncs, amb el que us he volgut explicar aquí avui, no? El tema de tota aquesta base invisible de l'iceberg, que no és reconeguda, que no és visibilitzada, però sense la qual, diguem, l'economia que és considerada real no existiria. No? I també parlem molt des de l'economia feminista, no? com el que és considerat l'economia real, diem, descansa sobre les esquenes de les dones, no? Que per això es volia mostrar aquesta foto. No només la reproducció de futurs treballadors, si aconseguim que sobrevisquin i que s'incorporin al mercat laboral o que tinguin una vida laboral o una vida, no? Una vida digna, sinó també la reproducció d'altres processos econòmics, no? del món econòmic. I ja per tancar, aquí, ara no sé si aquí hi ha algú que va anar, però el mes d'octubre a Madrid va haver un congrés de cures que va estar liderat per treballadores de la llar a diferents llocs de l'Estat i va venir gent de l'estranger i reivindicaven molt, no? Com que treballadores de la llar, doncs elles movien el món, no? I parlaven de la importància que té el treball de la llar, diguem, pel funcionament de la vida quotidiana de les ciutats i dels països, no? I una de les preguntes que es va plantejar, no, en aquell congrés i en una de les taules és, d'acord, les dones mouen el món, però quin és el món que volem moure? No? I dic això perquè diem que aquesta reflexió és com una reflexió prèvia, no? I dic això per dos motius. Per això, perquè és només una reflexió prèvia per tenir-ne molt d'altres, i també perquè jo crec que un dels missatges que estem avançant molt des del feminisme en els darrers anys, i crec que amb gran èxit, o amb bastant èxit, és que el feminisme no va sobre la vida de les dones, el feminisme tampoc va només sobre la vida de les dones amb els homes o de les relacions de gènere. A mi m'agrada molt dir que el feminisme té un projecte civilitzatori en el sentit de que té un projecte global de societat, no? Quan estàs parlant de què passa amb les cures, de què passa amb lo no monetari, de què passa amb les relacions humanes, amb la solidaritat, i quan vols col·locar-ho a dalt de tot, vols fer trontollar, vols capgirar, encara aquesta paraula no sigui, vols capgirar, no, l'iceberg, i vols canviar les prioritats, se't mou tot, no, en clau de relacions socials, de prioritats polítiques, de prioritats econòmiques, no, que és lo prioritari, i en aquest sentit, per això a mi m'agrada dir que el feminisme té un projecte civilitzatori, són una mica apocalíptic, però que té una alternativa de societat i de funcionament de l'economia. En aquest sentit, jo crec que l'esquerra, ja fa molt de temps que té molt a aprendre del feminisme, però particularment ara que està en possibilitat de poder tenir un impacte directe amb la vida de les persones mitjançant la política pública, que és només una altra forma d'impacte a la vida de les persones, no és l'única, crec que és com particularment important tenir aquesta reflexió de quin és el món que volem moure des de la perspectiva feminista,
precisament perquè aquesta política pública, diguem que estiguem impulsant o que s'estigui impulsant, estigui atrevessada per aquesta mirada d'economia feminista i per aquesta mirada feminista. I jo, si us sembla bé, ho deixo aquí. Moltes gràcies.